La llegenda de Sant Jordi. Vilatans, escolteu l'auca d'un molt noble cavaller que salvà la princesa d'una mort certa i cruel. Lluitar contra un drac ferotge amb gran fúria i gran valor i salvar a tot el poble d'aquell drac espaordidor. Dalt d'un cim pelat i franc n'era vestida una vila, doncs que per llur fesomia n'era dita de Montblanc. N'era Montblanc una vila fortament emmurallada, torres i portes la guarden la fan de molt bona estada. Els homes d'aquella vila en pau i alegres vivien, perquè el rei que allí tenien era un rei que tots volien. El rei tenia una filla molt garrida i pixavina. Tothom en veure-la deia per sa gràcia dolça nina. Però vingué aquell jorn terrible de dissort i malventura. Van sentir un gran terratrèmol que els causà molta paura. Era un drac espaordidor, fort i brau, de mala entranya, amb la pell com d'espigó i el volum d'una muntanya. Ai, vilatans de Montblanc, amagueu-vos de la fera, tanqueu portes, no guaiteu ni tan sols per la tronera. Tothom a casa tancat, no gosen obrir la porta. El rei n'és desesperat, la filla plora que plora. Foragit els visitants, crema boscos i pastures, amb el foc ho crema tot i del bestiar en fa freixures. Els guerrers barren el pas de la bèstia paurosa, però el drac se'ls menja tots i esdevé molt més furiosa. Després d'aquella desfeta, tot fou gran desolació. Els camps, erms i sense vida, i les pedres tenen por. Els carrers buits de mainada, no hi ha roba als balcons, només el soroll de l'aigua que baixa pels canalons. Vilatans que sou presents, que escolteu aquest lament, oïu aquesta llegenda, que fou fruit de gran turment. Vilatans, oïu el plany, vilatans, mireu el dol de les mares de Montblanc, que amb llur vel fugen del sol. Mireu, mireu com ploren les mares al carrer, sos fills seran la menja d'un drac nat del femer. Ploren també els homes, les dones i els infants, el rei i la princesa, ploren els vilatans. Quan ja no quedin homes ni dones per menjar, Montblanc serà una runa que el món oblidarà. La notícia corre arreu de tota la geografia i els cavallers més valents cap a la vila fan via. De les ciutats importants, dels castells d'anomenada, de països molt llunyans responen a la proclama. D'arreu venen cavallers amb son cavall i armadura, disposats a matar el drac, que és causa de gran paura. Ha sorgit com un fantasma, ningú sap d'on ha vingut. Ha caigut de dalt d'un núvol, neix de flama de l'infern. I un vestit farcit d'escates, de mil pams, té les dents ben esmolades i treu foc com un volcà. Drac horrorós, espaordidor, esgarrifós, repugnant, patibular i monstruós, drac infernal, que dus el mal a gent com cal. A gent
cap d'aquells guerrers venç aquell drac tan temible i fugen espaordits i la bèstia es fa invencible. Al palau es reuniren doctes consellers reials i els clergues a la clausura es planyien de tants mals. El poble pacient espera la decisió del Consell, més les hores passen lentes. Algú ja branda un coltell. El rei pren el determini per al drac poder aturar, d'oferir a la mala bèstia carretades de menjar. Resignats i sense esma, les famílies del Villori van pagant trista penyora, com si fos un debitori. Carretades ben corulles, bous, vedells i aviram, viandes de tota mena per apaivagar sa fam. Bon punt al drac li asseguren la minestra cada jorn, deixa tranquil·la la vila i dins la cova s'adorm. Passen dies i més dies i amb ells retorna la pau. El drac, atipat de viandes, reposa tranquil al cau. Passen setmanes i mesos, el poble arriba a la fam, el drac també neguiteja i esbufega i llença un bram. De nou, el rei anuncia una molt greu decisió i a tot el veïnat convoca, amb gran pena i gran dolor. Escolteu-me, vilatans, el drac cruel ens reclama. Si no li donem menjar, ben prest encendrà la flama. Si de bestiar no ens en queda, bé caldrà que un vilatà s'ofereixi en sacrifici per sa fam apaivagar. Donats que tot hi confien perquè el tenen per rei bo, accepten amb gran fermesa la terrible decisió. Per triar a qui li tocava, tant se val menuts o grans, posen dins d'una cistella tots els noms dels vilatans. També el rei i la reina, sa filla i home important, posen sos noms dins el cova per dur-lo a la plaça gran. Tothom feia rebombori quan la princesa ha agafat un paper de la cistella i a son pare l'ha mostrat. El rei la cara trasmuda i quasi n'és defallit, però la gent es cridassa, vol saber qui és l'escollit. Digueu el nom, què us atura? Ja crida tot un grapat. Qui és bon rei d'aquest poble que pel drac serà menjat? Confio en la providència, espero no sigui jo. Santa Madonna, ajudeu-nos, no ens dueu a tal dolor. Ens caldrà que algú es mengi foragit el d'aquest lloc, que un terratrèmol l'esfondri o el cremi el seu propi foc. Pietat d'aquesta vila, pietat pels vilatans, no reneguem de creences i invoquem els nostres sants. Escolteu-me, vilatans de la vila de Montblanc, l'atzar el nom ha triat. Tant de bo no haguera anat. El bon rei diu amb tristesa que la princesa ha tocat. Desesperats tots protesten i diuen que és mal triat, però la princesa, que és noble, accepta la seva sort i el palau amb les donzelles es guarneix per a la mort. Quan l'hora terrible arriba i el drac el pap vol omplir, la princesa és a la porta amb un vestit de setí. Surt caminant de la vila cap a la cova del drac. Sembla talment una núvia amb sos vells cabells daurats. De sobte li compareix un cavaller amb armadura, muntat dalt d'un cavall tan blanc com la neu pura. Cavaller, bon cavaller, que lluïu la Santa Creu, la vella pau que us inspira a l'indret no trobareu. Cavaller, bon cavaller, que la justícia cerqueu, de la gent d'aquesta vila ben prompte renegareu. Cavaller, bon cavaller, que tan refiat aneu, sabeu que aquí hi ha una fera, que vos vèncer no podreu. Prou que us sé, donzella mia, i us vull lliurar del drac vil, en premi a ser virtuosa, dolça, bonica i gentil. El cavaller amb valentia escomet de front al drac. Si lleugera és sa muntura, son esprit és embriac.
embriac de força estranya que li confereix valor per lluitar contra la fera que és presa de gran furor. El drac s'hi revolca i crida, foll seners abraonat, escup foc per totes bandes, però mai contra el soldat. Una lluita la desferra, una lluita a cos i a sang, rodolen per entre els marges, la carn s'amoixa amb el fang. Escomet, el drac panteja, etziba cops a desdir, el cavaller amb llur llança vol ferir el monstre assassí. Enrere, no t'amatancis força i fúria de l'avern, sigui temor l'advertència pels qui regnen a l'infern. A la fi d'un cop de llança fereix el cor d'aquell drac, el seu cos feixuc rodola, el seu cos esdevé flac. Cavaller, bon cavaller, que heu lliurat tan gran batalla, vos m'haveu salvat del drac, què voleu d'aquesta dama? Sols jo he de menester la cinta de vostra cintura per fermar ben fort el drac, que no us causi més paura. Al davant, el cavaller. Damunt del cavall, la dama, i al darrere amb un fermall, aquell drac de trista fama. Per finestres i troneres, des de la torre més alta, del cim de les balustrades el cor de la gent s'exalta en veure aquell cavaller, com el monstre arrossegava i al damunt del seu cavall a la princesa salvada. Encreuat el gran portal, pel carrer gran ja davallen, i a la plaça de la vila danses de festa s'hi ballen. Quan el rei els veu entrar, de tanta joia plorava, i li ofereix son palau i son regne li atorgava. Oïu-me tots, vilatans, oïu-me vos, senyor rei, aquest drac de mala sang ja mai ens farà la llei. I fereix de nou el drac amb un cop certer de llança, el drac de sobte s'afós, i al seu lloc neix una branca. N'és la branca d'un roser. El cavaller en cull la rosa i en fa ofrena a la princesa d'aquella flor tan formosa. Cavaller, bon cavaller, queixa flor m'haveu lliurada. No partiu sense abans dir el vostre nom de creuada. Em dic Jordi, mi senyora, i així vull que em recordeu. Eixa rosa n'és penyora, perquè mai no m'oblideu. Cavaller, bon cavaller, Déu us guardi a tota hora de la mort d'aquest mal drac. En farem la nostra història. Cavaller, bon cavaller, de bon cor la nostra vila s'agenolla als teus peus per servir-te de per vida. Cavaller, bon cavaller, del teu nom tindrem memòria i sempre et recordarem, cavaller de nostra glòria. Dalt d'un cim pelat i franc, n'era vestida una vila, doncs que per llur fesomia n'era dita de Montblanc. No és pas la sort que depassa quan un drac cerca camí, n'és la maldat, n'és l'oratge que corseca el do diví. Tu, Montblanc, vas fer-ne història de presagi i de mal son. El teu drac de dins la cova pot escampar-la pel món. I una vila i ara una altra preses del foc infernal. Però un sol cor de bondat pura pot lliurar-vos de tot mal. A vosaltres, vilatans, que amb fruïció escolteu històries i contarelles, Sant Jordi, mai no oblideu, ni la llegenda contada, ni el pas del drac de Montblanc, que un jorn de mala estrugança espaordia amb el seu tranc. Feu-ne, doncs, vella memòria del que aquí us hem contat. La llegenda de Sant Jordi, dita en vers, ja s'ha acabat.
vilatans, escolteu l'auca d'un molt noble cavaller que lliurà vila i princesa d'una mort certa i cruel. Lluita contra un drac ferotge amb gran fúria i gran valor i salvar un antic poble d'aquell drac espaordidor. Sant Jordi mata l'aranya, gran patró dels catalans, lluitador de 100 batalles, vencedor del drac nefand.